I les obres a l'Ajuntament de Ciutadella han obligat a traslladar els plens al pis superior de l'edifici municipal de Can Saura. Ahir vespre hi va tenir lloc el primer, 5 hores durant les quals els regidors varen haver de debatre amb les mascaretes posades. La corporació aprovà les contribucions especials per 2 milions d'euros amb les que els veïns de Cala Morell finançaran les obres de clavegueram al seu municipi. El seu nucli, perdó. També s'ha assolit un acord per evitar més irregularitats en la contractació pública, com la que adjudicà les activitats del Carnaval d'enguany. El consistori nega, però, un retard generalitzat en el pagament de factures. Reconeix, això sí, que encara no ha pagat una empresa de sonorització per uns serveis executats el 2018. El 2017 es fa l'actuació i el 2018, a març, es havia de fer el pagament. És a dir, que estem ratllant de 2 anys i mig cap aquí, qui no es paga. I la dubte era, per això diguem-ho dels dubtes tot d'una, de si és una forma de procedir habitual, que és el que sospitam, o són casos puntuals, segons ens diu l'equip de govern.